els nostres residents de la promoció... De resident a especialista, els metges que s'han format a l'Hospital Clínic finalitzen una etapa important de la seva carrera i per aquest motiu el Paranimf de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la Universitat de Barcelona va acollir el tradicional acte de comiat. Sergio Rodríguez i Almudena Sánchez, especialistes en aparell digestiu i neurologia, van reflexionar sobre els seus anys de residència en una xerrada titulada La residència, veritat o mentida? Podría haber hecho otra especialidad o haber ido a otra ciudad o a otro hospital. Podríamos haber recorrido, ¿no?, otros caminos, pero estoy convencida de que ninguno hubiera sido tan guay como este. Yo volvería a elegir neuro personalmente y para ello volvería a elegir el Clinic. Y todo ello sería gracias a las personas que nos han acompañado, a todas vosotras y vosotros, y a las que no están pero que han estado. Durant l'acte, també es van entregar els premis Fi de Residència, les ajudes a la investigació i els premis Clínic MSD, Clínic Mutual Mèdica i Clínic La Pedrera. Aquest any, Xavier Pasqual, entrenador de la secció d'handbol del Futbol Club Barcelona, va explicar com es gestionen els equips d'alt nivell. I no s'entén el perdre. I això moltes vegades ens fa molt, molt, molt de mal. Perquè el perdre, forma part de l'esport. Hi ha vegades que les coses no surten bé o que l'altre és millor que tu i has de saber-ho acceptar. Francesca Pons, directora de docència, va encoratjar els nous especialistes a mantenir-se ferms en els seus propòsits. Jo el que us volia dir, us ho diré a través d'una presentació que he preparat i que es basa en una cançó dedicada a l'esperança i que al final ve a dir que si algú es proposa alguna cosa, en el seu futur pot arribar molt lluny. La coral de la facultat i el cor clínic van ser els encarregats de posar la banda sonora a la jornada.